si voleu la nina Monster High, heu d'afanyar-vos perquè està ocupant les cartes dels Reis Orients, estan plenetes d'esta nina, està esgotada. De fet, si no heu escrit encara la carta, afanyeu-vos. Afanyeu-vos perquè a Burxassot hem visitat una xogueteria que n'hi ha un espues per aconseguir-la. Vinga, escriu-la ja. Se'n recorden d'esta pel·lícula on Schwarzenegger buscava desesperat a Turboman un joguet per al seu fill? No cal anar tan lluny. Això passa en una jogueteria de Burxassot. Vegen, 2 hores abans que obriguen. Què vens buscant? Hoy la Monster, la muñeca de la Monster. És la primera vegada que vens? No, la tercera. La tercera vegada que vens així a fer cua i no l'has aconseguit encara? No, todavía no. He venido con mi hijo para que me haga de guardaespaldas. ¿De guardaespaldas por qué? Porque es imposible, porque hay puñetazos, hay estirones de pelo, hay de todo. No me lo creo, pero es como si fuera una película. Pues casi, casi. ¿Desde quina hora esteu fent cua? Desde las 8:30. I per què? Què és el que voleu? Volem la Monster High, La Monster High, quina? la Dràcula. Bueno, I val la pena tota esta cua, vindre una hora i mitja antes de que obrin la tenda? Sí, sí, todo lo que haga falta por los niños, ante todo. Què és capaç de fer un pare per a que un xiquet tinga els reis que desitja? Yo, les meves filles son lo primer y si tinguera que estar así desde les 6 del matí estaría. No tindria ningún problema. Per la sonrisa el dia és. Exactament. Quantes voltes ha vingut vostè a la jogueteria per aconseguir la nina? Pues 15 o 20 veces seguro, sin No me lo creo, ¿cómo puede ser eso? Pues sí, si cuentan que llegan 5 por día a cada tienda de estas enormes y te consigues con estas colas, No s'ha aconsegut cap, ni una. sí, revendidas y todo esto, gente que las coge temprano y se pone afuera y las revende. Com a mi em deixen entrar, vaig a comprovar que hi ha gent, no sé que després entreu i així esteu fent la cua, eh? Cada vegada que ne rebeu, així es monta el lío. Pues sí, la gente llama por las mañanas para ver si hemos recibido el producto y hay colas importantes de pues hasta 200 personas. Escolta, quina és la més buscada? Pues la más buscada por todos los padres y los niños para estos Reyes Magos es Draculaura. Bones notícies perquè n'hi ha 40. Bien, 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 hoy lo conseguimos. Vull segur perquè sou els primers? Bien, bien, bien. És de veres que n'hi ha colzaes i carreres? Sí, y ves señoras mayores, abuelas, peleándose, incluso he visto insultos ahí adentro, es salvaje. Comproven que diu la veritat quan obrin. En 20 segons s'han acabat. Has tingut sort perquè no en tenies cap en la mà, eh? No, no tenía nada. Venies a per ell. No, pero me da igual la que sea. Lo important és tindre'n una, no? Sí, Enhorabona, ho has aconseguit. sí, muchas gracias. Desesperats, agafen totes les que poden i després les canvien com si foren cromos. Més val una que ninguna. Ja les tens per fi? Sí, ya las tengo. Per aquí són? Una para mi hija y una para mi sobrina. Bueno, ara ja, després de les 3 voltes que has tingut de l'escolzar... 3 viajes, 3 viajes. Com veuen, els pares són capaços de tot pels nostres fills.